Hola, Menorca. Les dades de l'evolució de contagis per SARS-CoV-2 donen 3 positius actius menys que el divendres passat. Els canvis que s'han produït durant el cap de setmana respecte a l'evolució de la Covid-19 a l'illa donen 32 nous positius, el que dona un acumulat de 375 infeccions. El fet que s'hagin donat 35 altes fa que el nombre de positius actius es quedi en 160, 3 menys que divendres. Les UBAC atenen a 157 persones, 3 persones menys. A planta del Mateu Orfila hi ha ingressats 2 pacients. La unitat de cures intensives té un pacient, un jove de 30 anys que va ingressar divendres passat sense patologies prèvies. El nombre de professionals malalts per la Covid-19 és el mateix, 1. Els professionals en seguiment són 5, un més. Dels 32 nous contagis diagnosticats el cap de setmana, de 9 són de Ciutadella. La policia local de Mo ha interposat un total de 106 denúncies per incomplir les normes de prevenció de la Covid-19 entre els dies 28 i 30 d'agost. Concretament, els agents municipals han interposat denúncies per fer botilot, per no utilitzar mascareta, per fumar en la via pública, per incomplir l'horari de tancament d'un local i, també, per participar en una festa privada en un espai públic a Benidalí. Hola Menorca, rere uns dies d'inestabilitat arriben un altre en cels més clars, això sí, amb temperatura, serreig, aquest vent de tramuntana que encara bufa, deixa les temperatures molt agradables. I per demà dimarts esperam un dia amb intervals d'enigolats, que inclús l'Institut Nacional de Meteorologia no descarta qualque pluja molt feble, però ja us dic que si arriba a caure serà de molt poca importància. I les temperatures, mireu, a Ciutadella s'espera una màxima de 28 i una mínima de 19. I a Mo una màxima de 27 amb una mínima de 17. Ja veus que en cap cas arribam en els 30 graus. I els vents faran fluixos variables. Moltes gràcies i molta força a tots.